Hola, soc Carme i soc sòcia d'Iridia de fa més d'un any. I ara m'he plantejat fer un pas més. Vull participar amb el cercle de donants que han organitzat per defensar gratuïtament els drets humans davant de la violència policial. Aquest any han sigut molts els casos que han atès, amb moltes vertents, però jo diria que aquest nou pas de donants, que el que tenim que fer és donar 500 euros a l'any, jo ho penso fer i us animo a vosaltres perquè també ho feu. És una bona tasca defensar els drets humans sempre, però també i en aquests moments davant de la violència policial.